tens molta alegria, ets el cunyat que alegra les sobretaules el dia de Nadal. Si jo et vull a casa meva un dia que sigui deprimida, t'agafaria, et posaria allà enmig del menjador i el dia que sigui trista t'enxufaria. Diria, enxufem aquest home que em donarà molta energia, perquè és una alegria, bon rotllo, i a mi m'has agradat. En aquest cas, diguéssim, Antonio, has exagerat molt, però crec que has exagerat tan bé, Això del què tal? però un Josep Maria, crec que és obvi, és l'Antoni. Impecablement que tens una eficàcia total com a artista còmic, oi? Perquè et quedes amb nosaltres, no? Punyo. Em sento superbé. Tu no saps qui sóc jo, tu no em coneixes, baby, tu no. Vull que els teus dits em facin ombra i que robolin per la pobra com dues tonelades sin controlar. No vist la vida. Ja tranquil, Jordi, tranquil, que és la guàrdia civil, tu tranquil. Ai, mama, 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 Diu que hi ha 3 coses que s'han de fer per cantar una cançó bé. Cantar, transmetre la història i disfrutar. Jo he vist les 3 coses, que punyeta, de debò. Felicitat. Estic dient una mica per ordre dels que a mi m'agrada més i no vull influir la gent, oi? Però tinc que dir-te que dels que hi ha aquí he estat dubtant, però crec que tu és el que m'agrada més. Si vol dir que el cotxe li fa figa, ha de dir que el cotxe li hace higo. Jo he vist la platja de Miami, el curse no està de moda. Asseguda en aquell bar, el bròquil s'està florint. Tu ja m'entens, però no creiem en el bròquil. Tu ja m'entens. Demà serà un altre dia. Tu ja m'entens. I així el dia de demà ese poble cridarà: s'ha acabat el bròquil. Tu ja m'entens, tu ja m'entens, tu ja m'entens, tu ja m'entens, tu ja m'entens. Ai, la censura. Abans que res, vaig per l'Antonio. És un petit comentari. Antonio, m'has emocionat, perquè m'ha recordat la tia Rosita. Aquest moviment de cadera ens ha agradat, eh? O sigui, crec que vas riure, per això jo voto perquè et siguis potser un dels finalistes. Fer riure, que és el que fas tu, és molt difícil, d'acord? Moltes gràcies. Vinga. De riure, a passar-t'ho bé i ja està. A mi em posen la novecilla aquesta que es posa la Sara Montiel i la Carmen Sevilla i a mi totes les arrugues se'm van fora. M'he marejat, eh? No, això està, la rebaixa. Estic completament marejat. Jo amb tu part, 3 rombos i 3 rombos. Gràcies, de veritat. Moltes gràcies, eh? Estic molt emocionat, eh? Per mi és un plaer rebre aquest Golden My Night, aquí el teniu. Trobo que m'hi escau molt bé. I li vull dedicar a tota la meva família, a tots els meus amics i a tota aquella gent que no em coneix personalment, però pel carrer em diu: vinga, Antonio, molta sort, que vagi molt bé, Antonio, molts ànims. A tots ells, moltes gràcies. Visca el Mediterrani! La malaleta de la teva filla. Per la seva neurona descontrolada, pel seu somriure, per la seva naturalitat, pel seu potencial, pel seu rostre, que no sé si és natural o no, crec que no, oi? Penso que el primer concursant que ocuparà el tron com a Josep Maria és l'Antonio. Em recordes un altre personatge que també és d'aquella època, era Doña Croqueta.
companys, moltes gràcies per tot, us adoro de veritat. Moltes gràcies, professors, gràcies per tanta generositat. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tota la meva família, des dels meus pares fins a l'últim cosí. Moltes gràcies a tots els amics i a la gent que no em coneix i m'ha recolzat. Moltes gràcies, de veritat. I com aquest programa s'ha vist arreu del món, deixeu-me dir una cosa. Moltes gràcies, muchas gracias, thank you very much, merci beaucoup, grazie mille, arigato, gozaimasu. M'he quedat paralitzat i no puc sortir d'aquí, així que me'n vaig a dinar.